Radio Fènix, un podcast de debat, reflexió i lluita des del País Valencià. Jordi Marín és docent, col·laborador de diversos projectes vinculats a l'educació i autor del llibre Educar per al col·lapse, en el qual encoratja a la comunitat docent a prendre un paper actiu i responsable de cara a transmetre a l'alumnat els recursos necessaris per adaptar-se i, en última instància, combatre les diverses crisis que caracteritzen el nostre temps i que previsiblement no faran més que accentuar-se. En aquesta entrevista feta per Lluís Pasqual, científic i col·laborador del mitjà d'investigació i informació La Directa, Marín aborda el concepte de col·lapse, apunta el decreixement com l'única alternativa de supervivència possible i proposa algunes estratègies pedagògiques per explicar-los a les noves generacions. Aquesta entrevista s'ha fet en el marc de la segona escola d'estiu La Fènix, celebrada a l'estiu de 2023. Gaudiu! També voldria saber un poc quins futurs imaginem així totes o fem, perquè per exemple ara es parla molt dintre de la situació d'emergència climàtica, el gran repte és la transició energètica. Llavors no sé si vosaltres imagineu un futur en el que substituirem els cotxes per cotxes elèctrics. No sé si podem fer una xicoteta enquesta així ràpida que alça la mà qui crea que en un futur tindrem aquest sistema de mobilitat de cotxes però en cotxes elèctrics. Pues això, si Jordi pot contestar un poc des de la perspectiva d'esta visió del col·lapse, quines possibilitats d'aquesta transició a un futur digitalitzat i un futur en cotxes elèctrics? Sí, la idea esta de que la mobilitat serà elèctrica i que substituirem els cotxes de motor de combustió per cotxes elèctrics, que és una mica el que s'està venent ara, no anirà ben bé així, per una qüestió de recursos. Calen molts recursos per poder substituir la flota de cotxes de combustió per cotxes elèctrics. Això hi ha molts estudis que diuen que no és viable. Per fer-vos una idea, només la demanda de liti, hi ha estudis del grup de recerca, un grup de recerca que hi ha a la Universitat de Valladolid, que diuen que el 2028 la demanda de liti estarà per damunt de la disponibilitat de liti. 2028. En teoria la macrofactoria o gigafactoria de Sagunt ha d'estar el 2025 en funcionament. Els 3 anys que passa que en faltarà. I no es parla ja no només del liti, sinó no s'està parlant de tota la quantitat d'aigua que fa falta per processar aquest liti. Això per exemple. Què és el que passarà? Clar, l'opció no és no hi haurà cotxes elèctrics, sí que n'hi haurà. Sí que n'hi haurà. Ara, qui tindrà accés? Jo ho apuntava, no? Qui tindrà accés a aquesta mobilitat? Realment, jo, per exemple, soc del pensar que totes les ajudes públiques que s'estan donant ara a la gigafactoria de Sagunt vindran d'Europa, vindran d'on vulguin, però són diners públics. Tots aquests diners públics de tots els contribuents d'avui el que estan garantint és la mobilitat d'uns pocs demà. Això d'aquí uns anys ja en parlarem. No? A l'alumnat, que és el que els dic, no? Els dic que no tindran cotxe. Doncs clar, se te queden mirant tots així, no? Dius, clar, tot el que els dic és fatal, no? Però dic, sí que tindreu cotxe. El que no tindreu cotxe tal com el percebem ara. És a dir, tu fas 18 anys i tens cotxe. No? Pots un cotxet, el que sigui. Dic, potser conduireu els vostres pares o el que hi haurà és un model de mobilitat diferent. Una mobilitat compartida. Potser no tindrem el cotxe en propietat. I ja vindrà Volkswagen i dirà, no, jo no venc cotxes, jo llogo cotxes. I en diferents punts poso a l'abast de com el leasing, no? que hi ha a les ciutats en mobilitat en cotxes. No? Canviarà el model de mobilitat. Tot i això també tindrà un temps, perquè això implica energia i implica materials. Vull dir que serà un pedaç per unes dècades, si voleu, però a la llarga. Clar, si nosaltres pensem en el 2030 o el 2040, potser estem imaginant, però intenteu posar-vos al 2080.
el 2080 és que no n'hi haurà. No n'hi ha prou materials a la Terra. Penseu que, abans ho comentàvem en la taula periòdica, no? Quan mireu la taula periòdica, allà veiem tota una sèrie d'elements i diem, doncs mira, hi ha això, i en això i allò altre podem fer este compost que ens serveix per allò. Perfecte. Sobre el paper, perfecte. Però si no n'hi ha, no en podem treure. Vosaltres sabeu com fer una paella, no? I ara no entrarem en si porta allò o porta allò altre, un arroz con coses, ¿vale? Feu el que vulgueu. Si vos aneu al súper i vos falta un ingredient, no fareu aquell arròs en coses, en fareu un altre. El substituireu. Però arriba un moment, això és el que creu la gent, no? Però si falta liti, doncs n'hi haurà sodi, n'hi haurà calci, traurem d'un altre lloc. No deixem de ser castells a l'aire. Vull dir, no, és el conte de la lletera una mica. No és només un element, falten molts components. Estan parant les fàbriques de cotxes perquè els falten microchips, perquè a vegades els falten plàstics, perquè a vegades els falta les cadenes de subministrament estan totes tocades, n'hi ha molts punts, hi ha molts colls d'ampolla, diguem, no? I això ho està condicionant tot. Què és el que ens estan dient? Que hem de canviar de model. Hem de canviar de model, hem de repensar aquesta mobilitat i hem de repensar moltes coses. I això no vol dir que no podrem anar als llocs. Anirem, però d'una altra manera. I una mica, i evidentment, el sentiment de pèrdua que tenim tots ara, no? De dir, bueno, pues si no tenim un cotxe, com ho farem? Les generacions que vindran, com ja hauran conegut una altra realitat, trobaran la manera de moure's. Per què? Perquè la necessitat d'estar connectats, eixa es mantindrà. Val? Jo, aprofitant-lo dels cotxes, perquè està lligat també, i una cosa que els toca molt als alumnes és el tema dels mòbils. Els adolescents els acaba de caure el mòbil a la mà. Evidentment, allò és... Jo he passat de dir-los als alumnes amaga el mòbil, no és moment, a dir-los aprofita. Aprofita que això s'acabe. I de fet ja ho estan percebent, ells estan veient perquè això sí que ho tenen clar, que els preus dels mòbils estan pujant. Això vol dir que no hi haurà mòbils? Sí que n'hi haurà, però cada vegada se tornaran més elitistes, no? No tothom tindrà accés. De totes maneres, jo crec que el mòbil serà una de les últimes coses que deixarem de tindre perquè també és una gran eina de control de la societat. Per tant, hi ha altres factors, no? Però que, en definitiva, tot això està supeditat a uns materials que cada vegada són més escassos, cada vegada costen més de processar i cada vegada requereixen més energia per processar-los i per tant s'encareixen. I és que són faves comptades. I això ho han d'entendre. I quan els ho expliques ho entenen, l'alumnat, quan els ho expliques, això ho entenen de seguida. I comencen a buscar-se altres maneres de relacionar-se, perquè en definitiva el que no se perdrà és la necessitat de dir-li a un amic o una amiga el que sigui. Buscaran una altra manera de fer-ho, com fem als anys 80. Quants de vosaltres vos heu passat? Bueno, és que hi ha gent molt jove, Ara, a veure, boomers del mundo. Quants vos heu passat paperets a classe? És a dir, la necessitat de comunicar-se està bé. I què hi havia? Pues l'estratègia de fer-ho com fora, no? Però això continuarà. Això continuarà, d'acord? I ells trobaran la seva manera. Clar, jo ahir per tancar un poc el tema també, perquè moltes vegades, no, i també això suposo que reflecteix a l'aula, hi ha molts discursos, no, de les transicions, de quines transicions es fa, i estan els discursos del desenvolupament sostenible, del Green New Deal, de paraules, no, que em sonen a totes i a tots, ens sonen, no? Economia circular. Jo no sé quina... Vull dir, des d'esta perspectiva, no, de ficar-se en un escenari de possible col·lapse, si veu factible aquestes altres alternatives que al igual no són tan... no suposen un trencament tan gran.
Sí, mira, això és una cosa que ara mateix els currículums i la LOMLOE, la llei educativa que tenim, un dels pilars són els objectius de desenvolupament sostenible. Si tu fas una cerca al PDF de la LOMLOE i poses allà desenvolupament sostenible, bueno, et deixen la tira d'entrades, no? Pues els has d'explicar als alumnes que això jo els ho dic als companys de llengua. Els ho dic, mireu, ahí teniu un exemple claríssim per explicar què és un eufemisme i què és un oxímoron. Si hi ha materials patoig. Aquest desenvolupament, on diu desenvolupament, realment volen dir creixement econòmic. De fet, abans ho han comentat en una altra xerrada baix, no? L'objectiu 8 parla de creixement econòmic de forma desacomplexada. Quan tu als alumnes els expliques el creixement econòmic, què és? Projectes a l'aula, projector, agarres un full de càlcul i els diu, mireu, teniu tots 10 euros. I ara anem a aplicar-li un creixement del 2,5%, això és 10 euros durant 100 anys. Poses la formuleta allà a l'Excel i te la demostra. Allà hi ha una curva que el sona de la Covid, de l'augment de casos de contagi, vol dir que si alguna cosa els serveix ja la interpreten, i els diu, mireu, en un 2,5%, d'ací 20 anys, tindreu, en comptes de 10 euros, tindreu 20 euros, sense fer res, perquè ha crescut. D'ací uns 58 anys, tindreu 40 euros. I aproximadament, d'ací un segle, o sigui, al 2123, aproximadament tindreu, no arriba, però quasi 120 euros. Haureu multiplicat quasi per 12 i clar, s'ho miren així i diuen, doncs bé, no? Molt bé. Això què implica? Dues coses. Necessitem dues coses. Necessitem que, perquè això creixi, s'han de produir béns de consum i ha d'haver algú que els consumisca. El mercat, allò si el mercado amigo, doncs allò. I faig l'exercici invers ara. Imagineu-vos ara que en comptes d'estar al principi de la gràfica estem al final. O sigui, el punt final seria el 2023 i el punt inicial seria el 1923. I els faig la reflexió següent. Vosaltres creieu que 10 euros, o l'equivalent, evidentment, del 1923 avui són 120 euros? I podeu fer l'exercici vosaltres mental. Ni de conya. Són molts més. En els seus daltabaixos, no?, que hi ha hagut al llarg d'aquest segle, però evidentment l'economia ha pujat molt més. En l'estat espanyol ha pujat molt més que aquest 2,5%. I a nivell mundial, sobretot d'Occident, veuríem el mateix. Per què? I ahí entres i els expliques. Perquè hi havia una disponibilitat d'energia molt alta per poder produir aquests béns de consum, transportar-los, distribuir-los, etc. I hi havia una disponibilitat de recursos, de matèries primeres, per poder produir això. Molt bé. Diu, sabeu quin és el problema? Que el lloc on hem d'anar a buscar l'energia i els recursos és el mateix. I què passa? Que el rebost, quan arribem allí, està explotat. Ara per anar a buscar petroli, que és la font principal d'energia fòssil, no? Resulta que els jaciments que hi ha i el petroli ja no és tan bo. Clar, si els expliques en petroli tampoc ho acaben d'entendre. Però qui ha anat a fotre cireres per ahir alguna vegada? O prunes o el que vulgueu, o taronges, que hi ha molta gent de per ahir baix. Taronges sí, se confessen tots també. És que les cireres van molt bé. Quan aneu a buscar cireres, les primeres que agarreu, quines són? Les que hi ha més a mà. Sí? Quan aquestes ja estan collides, doncs ja comences a pujar alguna branca i vas a per les altres. Arriba un moment que dius, ja m'hauré d'agarrar alguna que està pica d'algun pardal i he vist que està una mica verda. Però cada vegada, i allí hi ha cireres encara, però cada vegada costa més agarrar cireres. Doncs ara, en termes de combustibles fòssils, estem una mica igual. Ja hem d'anar a buscar aquelles cireres que estan més amunt i més verdes, és a dir, de pitjor qualitat, per tant costen més de processar, etc. Això ho entenen alumnes de segon, tercer d'ESO, ho entenen i veuen que allò és inviable i els dius, què fem? En la teua pràctica un poc i en el que veus a l'aula,
crec que quan es parlem o quan se'ls parla als estudiants de sostenibilitat i d'emergència climàtica, ho fem mirant-nos el mèric, és a dir, és una perspectiva des de les generacions adultes, ho fem des del nostre adultocentrisme. Sí, totalment, i sobretot el tema de l'emergència climàtica, perquè el que us deia abans, l'alumnat de segon de batxillerat, estic parlant d'institut ara, segon de batxillerat, 18 anys, van néixer el 2005, la seva memòria climàtica se remunta quan potser tenien 5-6 anys, 2010, 2011. Vosaltres creieu que un jove de 18 anys del 2011 a ara ha vist canvi al clima? No. Per ells que faci calor a l'estiu és normal. No tenen aquesta percepció. Ara, sí que saben posar el xip de dir avui toca parlar de l'emergència climàtica. Ja saben totes les respostes políticament correctes. Val? I ja s'ha acabat. Això... Ara, si els dius, ara us poso un exemple molt local, però que crec que podreu fer l'extrapolació a qualsevol lloc del menú. Jo he estat ara uns anys fent classe a Vilafranca. Vilafranca està als ports, com tots sabeu, Vilafranca és dels ports, i està a uns 1.100 metres, 1.120 metres. I no tenen molt bona relació, sempre hi ha el típic pic en el poble veí, que és Benassal, que està a uns 900 metres. I clar, els dic, mireu, com podeu entendre l'emergència climàtica? Vilafranca passarà a tindre el clima de Benassal. Hòstia. Clar, ja diuen, a Benassal no neve, o neve una vegada cada... I dic, no, i els de Benassal passaran a tindre el clima d'Albocàsser. Quan fas una cosa tan gràfica, això ja els arriba. Val? És dir, has de buscar, perquè si no, parlar d'emergència climàtica ho fem des de la nostra perspectiva i això no els arriba ja, aquest adultcentrisme, no? Hem d'intentar posar-nos al seu nivell. Llavors, com els expliquem o què els expliquem? Perquè jo crec que has explicat molt bé, no? Has fet un anàlisi, no? I com ve aquest anàlisi quan parlem de col·lapse, així en termes molt generals, però llavors n'hi ha que plantejar-se si el desenvolupament sostenible i el creixement infinit no és possible, què podem fer i què podem parlar en aula de què se pot fer? Ho he dit abans, no? Que us he fet la pregunta, i què fem? I ells te responen, doncs això no pot ser, no podem créixer. I si no podem créixer, què hem de fer? No. Presentem el prefix, el de créixer. Però hem de créixer? Però ells t'ho diuen. I ells ho veuen. Clar, i entonces ve quan els dius, molt bé, hem de créixer. Enguany que esteu a quart d'ESO, on aneu de viatge de final de curs? A Itàlia. I doncs no anirem a Itàlia, anirem... I de seguida mirant i nosaltres hem de ser els primers. Que decreixen els de tercer l'any que ve. Clar, és normal de creix tu primer, no? És a dir, per què? Perquè ells ahir ja els arriba i els toca, ells tenen un sentiment de pèrdua. Per què tots han anat a Itàlia amb creuer o amb avió o amb el que sigui i nosaltres hem de ser els primers que no anem? Que no els pots demanar, dir, doncs no aneu, no sé. Ara, com a mínim, que facin la reflexió i aniran a Itàlia. Però potser més endavant hi haurà un dia que diran, escolta, en comptes d'anar a Itàlia podem anar així o podem anar allà, O sigui, se pot decréixer de moltes maneres. Els has de parlar de la roba. Heu de comprar roba a cada temporada? Feu la reflexió, si una peça de roba no voleu de posar més de 8-10 vegades, realment la necessiteu? Llançar-los aquests missatges i ells agarraran el que agarraran. Com a mínim que els soni, que tinguin un discurs diferent, que sàpien que hi ha una alternativa, que hi ha exemples, que també tinguin clar que decréixer no vol dir anar a pitjor. I quan encetes el debat a l'aula i ells van fent propostes, ixen coses molt interessants. De fet, jo els ho dic, si vosaltres ja esteu decreixent, que feu botellón. I fixeu-vos què esteu fent quan feu botellón. Esteu compartint, esteu fent comunitat. I aquesta és una de les coses que els hem de començar a explicar. Clar, això... Els camins del Senyor són inescrutables, que diuen, Vol dir, ells
Però és que això ho entenen, si els parles de fer xarxa, no fer comunitat i no sé què, però quan els expliques un exemple tan clar, dius, és que mira, els vostres pares i jo quan anem de festa fem això, vale, millor fem una ronda i cadascú paga el seu cubata, pim-pam, però ara què feu? Ara compreu entre tots perquè no... Però la necessitat de fer festa està. Han buscat el camí, han buscat la manera de fer-ho. I en l'altre faran igual. Una cosa que sí que hem de fer, i aprofito això, és demanar-los perdó. Jo això ho faig. Clar, diran, bueno, demanar-los perdó per què? Ni que sigui de forma com un acte de desgreuge de les generacions anteriors, perquè també podria demanar perdó, que me demanen perdó els anteriors, no? El famós informe Mideus és de l'any 72. Però que tinguin clar que no els estem alliçonant. Val? Que tinguin clar que nosaltres som conscients que ho hem fet malament com a generacions anteriors, o que no ho hem sabut fer millor, i que ens posem a la seva disposició i que tinguin clar que s'hauran d'adaptar, que no poden triar, que poden fer la pataleta si volen, si ho han fet molt malament, tot el que vosaltres vulgueu, vos demanem perdó, sí, però què fem? Les temperatures continuen pujant, això cada dia se pareix més a Benassal, a veure què fem? Hem d'afrontar aquesta situació. I en el moment que tu te poses una mica al seu nivell, en aquest punt d'humilitat, de dir com us podem ajudar? Dic, mira, jo penso que això us pot anar bé, penso que allò... I evidentment i les solucions les trobareu vosaltres. No les tenim, perquè si les tinguérem vos estaríem estafant. Això ho hem de tindre clar, perquè si nosaltres tinguérem les solucions, per què no les apliquem? Algunes les tenim, no les apliquem, el que passa és que això no els ho dic. Perquè jo demà vull tornar, igual no hi viu d'allà. Però que ho entenguen. I a poc, quan neixen aquests debats, ells soles van traient conclusions i són més madurs perquè els estàs tractant com a persones adultes i no hi ha res que li agradi més a un adolescent que el tractes com una persona adulta. Una altra manera de tractar-los com a persones adultes és proposar lectures a l'aula. Jo, per exemple, faig física i química, doncs jo els faig llegir. Jo dedico temps a llegir a l'aula. Quines lectures? Ara direu, literatura juvenil, bueno, això ja ho fa el de valencià i el de castellà. Divulgació científica. Així no, a pelo. Quins llibres? Doncs n'hi ha molts. Jo a l'aula he fet llegir Petrocalipsis, de l'Antonio Turiel. El llibre de Juan i Antonio, de l'Otoño de la Civilización. No he tingut ocasió encara de portar a l'aula, però caurà. Perquè els arriba. No, però són articles divulgatius que arriben molt bé. I sabeu què passa? Que els entenen. I quan primer l'agarren, el miren, 180 pàgines, no hi ha cap dibuix, això... I a més he vist energia pel mig, però quan comencen a llegir allò, veuen que ho entenen, perquè és de divulgació. Veuen que els parla de coses que senteixen o bé a la conversa del dinar en els pares o a les notícies i que comencen a tindre arguments per intervenir en aquestes converses de casa, els acaba agradant. Doncs no ho diuen tampoc, perquè clar, són adolescents. Però quan jo els demano una ressenya, allà t'ho diuen, en privat t'ho diuen. M'han arribat a dir que era la primera vegada que parlaven d'un llibre en els pares. I el llibre en aquest cas era un de l'Andreu Escrivà, I ara jo què faig? O sigui, hi ha molt de material per treballar a l'aula i treure-li profit. I el bo és que els debats que se generen allà, ells proposen solucions. Hi ha alguna cosa que de tu, ja ho veurem. Pues mira, jo em permetràs ara que m'aprofite d'això que comentaves, que com això també és una escola, no? I una de les virtuts que jo crec que té el teu llibre és la base de bibliografia que té i les lectures que suggereix. No sé, com hem deixat un poc introduït ja el tema del col·lapse i de què fer, no? I de l'estratègia del decreixement i quines són les possibilitats reals que tenim, si es pot recomanar alguns llibres que poden servir, no? Així, també per a que la gent prenga nota i com això queda gravat també després ho podeu consultar, pues, algunes lectures divulgatives, però que... Vos comentaré algunes lectures que han eixit després del llibre i que jo trobo que són molt interessants.
Per exemple, el llibre de Juan y Antonio, de l'Otoño de la Civilización, vaig dir després, és un recull d'articles molt interessant, te fa una sinopsis molt clara de per què la cosa s'està, degradant, no? Per parlar del decreixement, no? Que és el gran tabú del decreixement, hi ha un llibre del Jason Hickel que està publicat per Capitán Swing, es diu Menos es más, que és altament recomanable. Fa un resum de les diferents crisis i et va portant de la mà, no? Et va acompanyant per argumentar que realment és que només hi ha una solució, i és que només n'hi ha una. Podem arribar per les bones o per les males, però quan l'olla... Mireu, quants heu menjat pasta avui dinant? Bueno. Quants no heu menjat pasta? Doncs heu après què és el decreixement. Quan no n'hi ha, no n'hi ha. Però què hem fet? Hem buscat una alternativa. I que bo que està l'encisam, el pimentó i la sal. Vale? I no ha passat res. Dic, al final ens anirem adaptant a això i ells ho faran, però aquest llibre està molt bé. Després hi ha un altre llibre que es diu Cómo funciona el mundo, del Václav Smil, que te fa tot un retrat d'això, és que és literal, com funciona el món, com funciona a nivell energètic, com funciona a nivell de producció d'aliments, com funciona a nivell de gestió de l'aigua, com funciona a nivell d'explotació de materials. I entens, com funciona el capitalisme, per què va néixer el capitalisme, com la disponibilitat d'energia ha condicionat el món tal com el coneixem avui. Per fer-se una idea general d'això està molt bé. De l'Andreu Escrivà, vos recomanaria el Contra la sostenibilitat, és un assaig molt interessant de com s'està prostituint, perquè té també en diverses xerrades avui, no? El tema de com s'està prostituint el llenguatge, com s'està fent un ús malèfic de la terminologia. Si alguna cosa té el capitalisme és una habilitat infinita, això sí que és infinit, per apropiar-se de la terminologia i de canviar-li el sentit a les paraules, no? I una d'aquestes és la sostenibilitat. I és un assaig que està molt bé. I si hi ha docents a l'aula, hi ha un altre que és específicament adreçat a alumnat de secundària, jo crec que el nivell seria segon, tercer d'ESO, que es diu Emergència climàtica. L'ha publicat Bromera, és un llibre molt curtet, també de l'Andreu Escrivà, i explica la qüestió crisi climàtica exclusivament, d'una forma molt planera i convidant contínuament a que l'alumne faci més recerca. Ja us dic, aquest és fantàstic per treballar a l'aula. No l'he treballat perquè està publicat aquest estiu. I quin més? De tema de materials i d'economia circular, d'entropia, de dispersió de materials a la naturalesa, un llibre, és una entrevista de l'Adriana Almazana a Alicia Valero i a Antonio Valero, es diu Tanatia, els límits del planeta. Fantàstic. Quin més? Crec que ja tenen un bon grapat de deures. Bueno, hi ha un altre, és que no vos puc donar més detalls perquè no me l'he acabat de llegir, perquè es va publicar a finals de juny i el tinc ara entre mans, però m'està agradant moltíssim, que és de l'últim llibre d'Adriana Almazán i Luis González Reyes, que es diu De crecimiento del qué al cómo, són propostes per a l'estat espanyol, es diu, i parla de com aplicar el decreixement amb exemples. D'acord? L'estic llegint m'està semblant molt interessant perquè des de diferents àmbits te diu què podem fer així, què podem fer allà, però no l'he acabat, doncs tampoc us puc donar més detalls. Doncs ara que jo crec que hem introduït un poc el marc teòric i en quins termes se movem i quines definicions gastem a l'hora de parlar de col·lapse, de decreixement, etc. Crec que és el moment també de compartir un poc, de que Jordi pugui compartir un poc la seva experiència, però també convide a la resta de gent que esteu així, sobretot els que treballeu en l'àmbit d'educació, a que compartiu la vostra experiència tant de les pràctiques que heu realitzat o que conegueu, que feu en les vostres aules, com de com
o de les vostres inquietuds davant, encara que no ho hàgiu aplicat en la vostra pràctica docent, doncs també quines són les vostres inquietuds a l'hora d'afrontar aquest tema i com preparar, no? Perquè educar és això també, no? Preparar o acompanyar a les noves generacions en l'educació del futur. Jo, primer que res, li volia preguntar a Jordi un poc per com està enfocat un poc aquest tema dintre del currículum. Hi ha diversos informes i suggeriments que s'han fet de diferents entitats, de Teachers for Future, d'Ecologistes en Acció, inclús la FUEM, la Fundació FUEM també ha fet una sèrie de suggerències per a introduir aquest tema, però no sé si això està reflectit d'alguna manera en allò que després s'explica en les aules. Això depèn del professorat. Dic que la FUEM, per exemple, té uns materials molt bons per treballar la qüestió, no? A l'aula. Els currículums, per exemple, Teachers for Future sí que va estar aportant la seva visió de la reforma del currículum, del nou currículum. No es va incloure massa el que es demanava, perquè clar, un currículum que està basat en els objectius de desenvolupament sostenible, quan tu vas allà a dir que no, que hem de parlar de límits. Per exemple, en el currículum de Física i Química no es parla de disponibilitat obertament de materials. Dius, no senyors, que neodimi n'hi ha el que n'hi ha. No podem fer tots els parcs eòlics que s'estan plantejant perquè no hi ha prou neodimi pels electroimants dels aerogeneradors. De fet, tot el sector eòlic està tenint molts problemes de costos per materials i estan tenint pèrdues. O falta plata per les cel·les fotovoltaiques, la tira. Tot això no se parla, perquè no sigui cas que ens desmunte el discurs i queda en mans del professorat. Sí que hi ha una qüestió que jo crec que podem treballar a l'aula que no és tan concreta d'explicar això o explicar allò. Jo soc partidari d'explicar el que està passant, això sí, no enganyar l'alumnat. Mireu, això és el que està passant en termes climàtics, en termes energètics, en els que vingui. Les crisis socials que entenguen per què hi ha refugiats climàtics, per què hi ha aquesta mobilitat i els conflictes que s'estan donant en certs llocs del planeta, per què són? Per què estan havent cops d'estat ara a tota la zona del Sahel? Algú de social els ho haurà d'explicar. Hi ha uns recursos al darrere, no? El que està passant a Ucraïna. També hi ha una part del conflicte que s'està lluitant en clau alimentària. No sé si recordeu, això és un incís, no sé si recordeu que quan se li van aplicar les primeres sancions a Rússia, Rússia va respondre tallant les exportacions de fertilitzants. És un gran exportador de fertilitzants. Ja diguem que els claus són els altres. Però hi ha una qüestió que jo crec que la podem fer des de qualsevol matèria i aquesta serà vital, i és la següent. És fomentar al màxim el treball cooperatiu, el fer xarxa, el fer comunitat, el que s'ajuden entre ells. Si alguna cosa necessitaran en un futur, serà justament això. És que ja ho fan espontàniament, us he explicat del botellón, no? Però ho fan. La mobilitat l'hauran de reinventar, hauran de compartir cotxe, hauran de compartir i se necessitaran entre ells. Per tant, ahir sí que hem d'incidir. I ara direu, home, ja se fa el treball per projectes i el treball cooperatiu a l'aula. Sí, és cert, però moltes vegades este treball cooperatiu té una finalitat i és un producte final. Clar, no hem de ser, diguem-ne, còmplices del mercat i ensenyar-los a treballar en grup a produir per un altre, sinó que els hem d'ensenyar a treballar en grup, a treballar en xarxa pel bé comú, pel seu propi bé comú, que això és diferent. I això, aquest tipus d'associacionisme no es promou. Justament el que fa el neoliberalisme i el neoliberalisme que ha arribat a les aules és tot el contrari. Fixeu-vos en lo malèfica que és l'expressió esta que diu posar l'alumne al centre. Que quan tu veus, o quan ho llegis com a docent, dius, home, clar, jo la meva acció educativa, qui és el centre? És l'alumne. Però si jo fico l'alumne al centre i el faig responsable del seu aprenentatge, l'estic deixant sol. Li estic transferint una responsabilitat que no li pertoca. Una part la té, però tota no.
Vull dir, no el podem deixar sol, però clar, aquest llenguatge és molt pervers perquè és el que s'està posant. Vull dir, qui ha de ser el centre de l'acció educativa? I així cito un altre llibre, el de Yayo Herrero, que va ser... Bueno, claro, és que és Yayo Herrero. Va tindre més vista i va publicar un llibre que es diu Educar per a la sostenibilitat de la vida, no per al col·lapse. Va ser més hàbil, molt recomanable també. I és a dir, educar, és a dir, tot el que tingui a la vida i les relacions al centre, o sigui, aquí hem de posar al centre és la vida, no l'alumne, la vida. I a partir d'ahir treballem en els alumnes, evidentment pensem en els alumnes. I això ho podem fer de 1000 maneres, però això sí que és bàsic, perquè és el que necessitaran. Jo volia aterrar un poc això i sí que volia llançar una pregunta, però aquesta ja no només a tu, Jordi, sinó també un poc a la resta, si voleu i s'animeu, i al seu lama hi participeu. Que és que això, vale, això és l'objectiu, però a la pràctica com es fa? Com s'evita, no, el caure? Hem parlat molt de no tindre un discurs paternalista i dir les coses clares, no, que és la teua proposta, però a la vegada com ho fas per a no caure en un discurs catastrofista que convida a la inacció, no? Que també això és una cosa que també he vist a vegades en alumnat. Quines estratègies, com conseguiu connectar, què feu ahir un poc? O si... Sé que és complicat, però si voleu dir. I això també... Fem el que podem. No. Mira, si voleu us explico dos qüestions que podeu fer a l'aula, són 2 tallers super senzillets per explicar 2 conceptes que els entenen en seguida. I sense donar-los les solucions, ells les trauen. I aprofitant que tenim aigua, agarreu goig d'aigua i cada un que n'agarri un i ompliu un got d'aigua i agarreu un permanent i li marqueu la ratlla on arriba l'aigua, d'acord? I ara li passeu tota l'aigua al primer. Això és recomanable fer-ho al pati. Són adolescents. I que se vagin passant l'aigua. Vale? Es tracta de passar l'aigua. Primer ho fan allò perquè no els caigui, doncs els poses una mica de pressa per simular la realitat. I l'aigua te torna al teu got. On arriba l'aigua? No arriba a la ratlla. Se n'ha quedat pels gots. Gotetes s'han quedat, no? D'una manera molt gràfica de que entenguen que aquesta economia circular, de que l'energia, qualsevol transformació, allò que diuen l'energia, ni es crea ni es perd, no? Ni es destrueix, es transforma, diuen es transforma, però sí que hi ha unes pèrdues en forma de calor. Hi ha segons el nivell ja els expliques el segon principi, la termodinàmica, bla, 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 bla. Però d'una forma ben senzilla, a l'escola, ja no a l'institut, a l'escola, ho veuen, o, si no teniu aigua i goig, un paper, agarreu un full de paper i el doneu al primer, i que el tornen. Quan vos torne, aquell paper té arrugues, té de tot. Ja. Per què? Perquè s'ha utilitzat, que entenguen que l'utilitzar un recurs el degrada. I és super senzillet això. Val? I ho entenen. Per explicar els recursos, no? Que s'acaben, una altra forma, aquesta ja és una mica més elaborada, si voleu. Feu un grup de 4. Al mig poseu un pot en 100 cigrons. Val? Dels 4, 3 seran països, seran consumidors. El quart serà la mare terra. I aquell té un cigrons. I ara es tracta de fer el següent. Dels 100 cigrons en traiem els 3 països un cigró, cada un. I la mare terra en posa 10. I això ha sigut, cada torn és un any. Segon any, els països que creixen n'agarren 2. N'agarren 2 i la mare terra en posa 10. Clar, al principi ells que veuen que ells agarren un cigró o n'agarren 2, però allí sempre en posen 10, n'hi ha més. Fas unes quantes rondes, però cada vegada ells n'agarren 1, 2, 3, 4. Arriba un moment que comencen a veure que encara que la mare terra continua posant 10 cigrons, que estigui, diguem, reposant el recurs, allà cada vegada n'hi ha menys, i llavors és la pregunta, ja veieu què està passant, no? Què fem? I ells sols arriben a la conclusió. Variants de l'activitat.
en comptes de 3 països, a la mitja partida podeu dir s'afegeix un altre país que s'ha desenvolupat. Vale? Una altra variant, la mare terra no posa res, perquè resulta que necessita 100 milions d'anys per fer petroli. Per tant, no posa cigrons. Ara podeu jugar en el recurs. I si en voleu un que els agrada molt, en comptes de cigrons poseu pipes. I se les han de menjar. Este els agrada molt perquè clar, van jalant, no? Arriba un moment que ja, clar, cada vegada han de jalar més pipes, ja diuen ja en tinc prou, però té una cosa afegida que és molt interessant, que són les corfes, que vegen que cada vegada estan generant més residus. Què fem en els residus? Us imagineu la quantitat de debats que ixen ahir? És molt senzillet de fer això, Sí, jo ja un poc per a tancar, però sí que, perquè se'ns centra molt en l'aula, però tu del llibre també ho expliques, que l'educació no és només l'aula, i jo vull aprofitar també que tenim així a les companyes i companys de la coordinadora per a l'ubicació racional de les renovables. Tu vius i treballes a esports, allí teniu des de macroplantes fotovoltaiques, la MAT, l'estació de la MAT. Això un poc com ho encares, ja no només en l'aula, què és el que està passant, com ho esteu afrontant i també això, quin impacte té. Tu has parlat ara fa poquet dels territoris de sacrifici, no? Vull dir què està passant en el món rural també amb això. D'una forma directa, perquè a més, des de l'aula veiem un parc eòlic. Des de l'aula se veu el parc eòlic que hi ha entre Vilafranca i Castellfort. Realment són 3 parcs perquè estan fragmentats, no? Són 114 megawatts d'energia eòlica instal·lats allà. I això ho aprofito des de l'aula, dic, anem a calcular quanta energia s'està produint avui allà, no? I ho calculen. Tants megawatts instal·lats, tantes hores, apliquem el factor de correcció, bla, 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 tants quilowatts hora produïts avui al parc Folk 1, Folk 2 i Arriello, que és el nom dels parcs. I ara anem a buscar a quan està el preu mitjà del megawatt hora avui. I busquem això ara, ja ho sabeu, no? Lo de la llum ho busquen. Multipliqueu, tacatacatà, i els ix allà la borrada de diners que algú està pagant per l'energia que s'està produint allà davant dels seus ulls. I clar, no s'ho sabeu, qui gestiona l'energia eòlica dels ports, els ports està produint el 33% de l'energia eòlica del País Valencià, és una empresa que es diu Renomar els Ports, que com a gentilesa patrocina l'equip de futbol juvenil infantil de la comarca. I hi ha algun segal que va en el xandall, no? I els dic, quants segons tarden en pagar el xandall que portes tu? Factors de conversió, i ahir treballem els factors de conversió. Us dic que sempre ho pots aprofitar. Que se n'adonen, i jo no els dic res més, ells sols se n'adonen de lo que està passant, ens estan fotent, doncs ja comences a parlar d'extractivisme, de colonialisme energètic, i comences a parlar d'espoli directament, de qui està fent negoci a canvi de què, perquè algú diu, sí, a Montió li van donar no sé què pel molí que té ahir a la... Clar, és que o fins i tot algun pare treballa al manteniment dels molins i sap el que li estan pagant a son pare. Jo només els he fet fer un càlcul, però en comptes de fer càlculs de quan costa anar d'ací allò, no sé, o càlculs d'energia, vas a una altra cosa, ho tenim allà, calculem això. I és impactant, Sí, doncs amb això volíem tancar, perquè ho havíem parlat abans Jordi i jo, que volíem tancar amb aquest tema també, vull dir, com a espai de pensament, no? Que som un espai de pensament per a les lluites arreu del País Valencià, pues, ficar també un poc en el focus i en valor, vull dir, tota la lluita que estan fent que s'està fent des de la coordinadora i des de cadascuna de les plataformes de cada poble, perquè estan defensant del territori, defensant el territori que ens queda a cada PAM, moltes vegades ja ficant directament el cos i involucrant, estan a punt molta gent de quedar-se sense les seues cases, sense els seus espais
i crec que era de rebut també ficar un valor i convidar-vos a totes i tots a participar de totes les convocatòries d'aquestes plataformes, de la coordinadora i de sumar esforços, perquè ens juguem el territori, ens juguem els terrenys productius, ens juguem el menjar del futur, i si anem cap a un escenari de creixement necessitem aquest territori, necessitem aquests espais, necessitem aquest aliment i aquestes maneres de produir. Així que moltes gràcies per la vostra atenció i ara ens veiem en el sopar. Gràcies. Esperem que us hagi semblat interessant. Vos esperem en el pròxim episodi, les nostres activitats i en xarxes socials. Som la Fènix Universitat Popular.